El cor de l'ànima s'enxampla quan vull veure el que hi ha de bo en tothom, perquè comprenc que tots, en l'interior més profund, hi ha el millor de cadascú i, per tant, també reconec el millor que hi ha en mi. Per què no respirar sempre així de lliure i alegre? Jo sóc una ànima que és una personificació de la pau i un fill de Déu. Aquesta és la meva i la teva religió original. Om Shanti.